Tu ets de Pare Noel o de Reis? Home, jo sóc de Reis a muerte. I el meu preferit quin és? Ah, mira, tant, no sabem, sabem quin no t'agrada gaire. Sabem quin no t'agrada gaire. A veure. Endavant amb la foto. És que... Això. Hòstia, que cabrons. Quina cara fas en aquesta però, foto? Moment, aquesta cara, com pot ser que semblis més gran de petit que ara? Sí. Com és que absolutament. Que... És un senyor, això. És un senyor. Mira, és un nen senyor. Hi ha nens que són senyors. Què és aquest senyor? És un nen senyor. No, no estava passant un gaire bon moment, com ho podeu comprovar. Què vas veure aquí? És que me'n recordo perfecte. Això era allà, a la paradeta dels Patges, que posen a davant del Corte Inglés a Diagonal. Sí. I allà, i recordo la por que vaig passar. Ei, és que es veu la por. La por és molt petit, no sé, 2 anys. Som molt petit, aquí. A mi m'ha impressionat molt aquesta foto. No sé si esteu molt actius al TikTok. Sabeu aquell trend de fer-se com la mateixa foto després de 40 anys, per exemple? Sí, sabeu de què parlo, no? No tinc TikTok. Però saps amb el que em refereixo, aquesta moda d'internet de fer-se la mateixa foto? Ah, sí. Aquesta foto. Que hi ha famílies que repeteixen la foto. Sí, sí, ho he vist. Ho he vist a Instagram, sí. Crec que ho podem fer. Ho farem aquí? Crec que haurem de fer-ho amb aquesta foto. Fem-ho. Mira la cara del Maro. El Maro no li està fent ni gens de gràcia. Va en sèrio? I tant que va en sèrio. Ho diem seriosament. No, ho farem. Ho farem i atenció perquè... No, hi ha un ítem molt important, que és que entri, sisplau, el Rei d'Orient! No! Segueix-me, acompanya'm. Però si és igual! Home, és que és el mateix! Mira. Ara t'explicarem, sisplau, Rei... No em fa gaire gràcia. No, home, amic meu, ara ja és massa tard. Ja ho veiem, ja. Mira, seu aquí al costat, posa't aquí al costat. De fet, no us preocupeu. Però m'he de seure sobre el Rei. Ah, sí, espera't, Maro, mira't aquí al meu costat. De fet, és un patge reial disfressat del Rei d'Orient, perquè ara mateix els Reis d'Orient tenen molta feina i també tenen drets laborals, no són com els becaris que treballen a la televisió, i, home, també tenen dret a descansar una mica. Manu, t'hem escrit una carta, que la tenim allà, després te la donarem perquè li donis al Rei, que és per demanar un desig, que és que torni OT, val? Però, no ho podem dir com massa alt, perquè aleshores ens fan fora de TV3, d'acord? Que torni OT. Parlarem només d'Eufòria. Eufòria? Sí. Et faria il·lusió? Home, clar. Mira, t'hem portat la jaqueta, d'acord? És la mateixa jaqueta, exactament. No m'ho diguis. Exactament igual. La màgia del Nadal. La màgia del Nadal. Sisplau, posa't. Me la poso, eh? No et tallis. Mare meva, però per què he vingut jo aquí? Mireu, nosaltres vam veure aquesta foto i vam dir, el pobre Manu, algun problema ha de tenir. Aleshores, volem que viatgis... Alguna tara. Sí. Aquest moment de trauma infantil, volem rescatar-lo. Sí, fantàstic. A veure, com així? Estàs fantàstic. Anem a intentar reproduir aquesta foto, d'acord? Espera, que em callo. Seu, estàs bé? Ai. Estàs cardat amb l'edat, fa 40 anys d'aquella foto. Aleshores... Fantàstic! Fem la foto, sisplau! Bravo! Ja? Fotografia! Hòstia! On tenim? Sí? És la mateixa cara de por! Fantàstic! Gràcies, Manu, molt bé! Mira nosaltres! Gràcies, molt bé. Anem a la taula, sisplau! Prova superada! Sí. Seu. Sí, torna'ns la jaqueta. Mare meva! Això. Com t'has sentit, Manu? Com t'has sentit? De puta mare! Potser el pitjor dia de la teva vida, oi? Estàs després d'això? Estàs com un somni, no? No hi ha res com tornar a ser nen. Estic tan content d'haver vingut. Escolta, ho has fet molt bé, però és veritat que jo crec que qui ho ha fet millor i qui més ha brillat és el Rei d'Orient, eh? Sí, sí. El Rei d'Orient... No, exactament igual. Un aplaudiment, sisplau, pel Rei d'Orient, perquè és que realment ho ha clavat, el tio. Sí, sí. Ho ha clavat absolutament.